xufa, però amb les pipes de meló. A veure, això ja és aprofitament extrem. Perquè, clar, les pipes d'un meló et donen per un botet xerrar de meló. És per fer la gràcia, però seria el mateix que una horxata de xufa. La pipa triturada amb una mica d'aigua, colem ben colat perquè no quedin closques. Si voleu podeu afegir una miqueta més d'aigua, heu de mirar que no passi d'aigua perquè si no quedaria massa líquid. Fiquem una mica de sucre o podeu ficar una miqueta de mel, podeu ficar una miqueta de menta, ja ho vulgueu. I ja està, no té més misteri. Però el gust és bo. Si un dia teniu curiositat ho podeu provar. També ho hem fet en tallers, però que es dona per una quantitat molt petitona. En un taller així fer-ho dona per una culleradeta que no es menja. Però és curiós. Però sapiguem-ho, clar. Bueno, de tot, truites, empanadilles, pizza d'espaguetis. Tenim espaguetis bullits que han vingut molts amics i tenim espaguetis bullits que no els vam fer servir, blancs d'aquests. Ho poses a una placa de forn, aixafes una mica així amb la mà i damunt hi piques el que vulguis. Això és una massa de pizza.